A mi de petit ningú no em va dir que de gran tindria una profe de socials que em faria la vida impossible. Moltes gràcies a tothom. Per tots vostès, en exclusiva mundial, el magnífic, l'incomparable, el supersexy, home, Joan Figuera, el millor missatger del món. Deixa'm compte, Joan. Mare. Se li posarà una escama. Oh. Espero que et toqui repartir per l'Eixample, perquè si t'envien el Carmel ho has fet. Va, obrim les portes. Escolta, vols que anem al bar i fem un cafè primer? Ja vull estar amb el propietari. No, avui és el primer dia. Va. Joan! Espera. Què et sembla? Però el tens una mica buit encara. Per això m'has de donar més fotos i més informació. Què té, mira? La mare. I, oh, el cosinet de Calaf. Mira, oh, l'avi Marcià. Aquesta, l'àvia Rosó. Oh, va, tu, que m'aniré al despatx. Què és això? El diari de la meva mare. Oh, deixa'm en llegir, segur que hi ha molta informació de la família. No. Quina barra, tu llegeixes i jo no puc. Jo no l'he llegit mai. No? No, em fa... No sé què llegir les intimitats de la meva mare. Però si l'àvia fa no sé quant temps, que és morta. Sí, és igual, però... Saps de què es va morir la tia Felipa? Es va ennuegar menjant-se amb feina. Però què et passa? No, Pere, no he pogut llegir el diari de la meva mare, encara. Quan te'l miraràs? És per un treball de socials. No sé, quan tingui temps. I treu les fotos de la taula, que les tacaràs. No, no, ja vigilo. Sí. T'ha estat a punt de caure xocolata damunt de l'oncle Jaume, eh? Ara vindrà l'Olga. Vull que sigueu molt amables amb ella. És que passa un mal moment. A tots ens ha afectat molt la Màrcia del Jesús. No, no és per això. Està una mica deprimida i té ganes de plorar. A mi em passa quan la de socials em dona les notes. L'Olga vindrà a ensenyar a la casa un client. El millor que podem fer és marxar tots i deixar-la tranquil·la. Vosaltres, si ella fa alguna cosa estranya, com si res. Eh? Ho heu entès? Ui, deu ser el client. Vinga, ja ho he esmorzat. Vaig obrir. Vosaltres deseu les coses i marxeu de pressa. I el pare deia per telèfon que buscaven altres dones coses que la mare no li va saber donar sexualment mai. Quines coses deuen ser? Va, tacaràs les fotos. Ai, que dius? Però tu, Pere, encara que sigui el segon, la teva mare t'estima igual, eh? Sobretot no pateixis. A vegades m'estima massa i tot. Però Pere, com pots dir això? Ah, no, no ho dic perquè... Mira. T'agrada el meu arbre? Ah, que maco. Veus aquest senyor i aquesta senyora? Sí. Tenien uns 600. Però s'estimaven més els 600 que a mi. Home, Olga, no exageris. Un cotxe no pot... Mira! No. I com ho saps, tot això? Perquè he tornat a néixer. Ai. I quant t'ha costat tornar a néixer? Pere, quan es tracta de recuperar la memòria fatal d'un, no és important la quantitat de diners. No, no, jo ho deia perquè si haguessis llegit el diari de l'àvia hauria sigut més ràpid si t'estimava o no. L'àvia tenia un diari? L'àvia va escriure un diari? No, jo deia que si n'hagués tingut un, però no crec que l'àvia hagués... Saps que la tia Felipa es va morir una vegada menjant-se amb feina? Sí? A mi tampoc no m'agrada la samfaina. La teva mare no li agradarà. No ho sabrà. Mira, aquí la meva àvia torna a parlar de l'Olga. Ja sé que la criatura que porto dins no en té cap culpa, però els 600, amb la panxa que tinc i la calor que fa, i ella vinga a clavar-me coses. La Laura abans de néixer era molt més tranquil·la. És normal, els 600 eren molt petits. Sí, però si l'Olga llegeix això es pensarà que és veritat que la seva mare no l'estimava. Mira, a veure què hi diu més endavant. Aquí. Estic tan contenta de tenir l'Olga, és tan maca, tan graciosa, quina monada de nena, me l'estimo tant. Demà anirem amb els 600 a ensenyar-la a la tia Felipa. Es va morir menjant-se amb feina. Això sí que ho pot llegir l'Olga. Què faig, doncs? Arrenco l'altre full. La teva mare se n'adonarà. No, no l'ha llegit. Arrenca, doncs. Ei, què hi feu aquí? No, deures de l'arbre de genealògic. Ah. Jo me'n vaig, que tinc una entrevista molt important. Saps si vindrà gaire tard, la mare? Em sembla que encara en té per una bona estona. Ah. No feu cap bestiesa, eh? No. Adéu. Jo quantes fotos pel teu arbre genealògic? No, no, deixa, ja me les donarà la mare.
Mira, mira què aquí. La Laura de vegades em posa tan nerviosa, és tan rata sàvia. En canvi, l'Olga, quan, com que està sempre a la lluna, és un encant de nena. Què? I mira, aquí també. A veure. Estic tan contenta de tenir l'Olga. És tan maca, tan graciosa. Quina moneda de nena. Me l'estimo tant, Pere. Demà anirem amb els 600 a ensenyar-la a la tia Felipa. Amb els 600? Sí. I diu que m'estimava i que era graciosa i que era divertida i que era intel·ligent. Ah, intel·ligent no sé si ho diu, eh? Ja, però ja es veu que ho pensava, no? Sí. O sigui que tot allò que he vist quan he tornat a néixer no era veritat. No, és que aquestes coses ja se sap. Em sembla que ja estic curada, Pere. Ui, ets un sol, carinyo. Mira. Ai, em sembla que arriba la Laura, no? Li anem a ensenyar el diari? No, és que no sap que l'he mirat i com que ella no l'ha volgut llegir mai, esclar. No l'ha llegit mai? Ai, potser hi ha alguna cosa que diu l'àvia d'ella que no és massa, no? Pobre Laura. Home, sempre podem arrencar el full, no? No, un diari sagrat no se li poden arrencar els fulls, així com així. Vols dir? Home! Ei, com ha anat el sopar? Ah, molt bé. Saps que la Cristina i jo treballarem uns dies al bar, ara? Ah, sí? Com és això? Mira, hem fet un acord amb la Maite, la que el porta ara. I ella què? Ah, molt bé. Ens convida a dinar i a sopar i a canvi li donem un cop de mà. Ai, molt bé. Sí. Hola! Hola. Olga, que ja no... Em devia faltar ferro. I la mare, i tant que m'estimava. Com vols que no m'estimés tan mona que era jo de petita? Esclar, Anna. Mare, com t'ha anat la feina? Molt bé. He tingut una entrevista que... Molt bé. El pare també tenia una entrevista, m'ha dit. Ah, sí? Esperem que també li hagi anat bé. Sí, m'hauries de mirar el diari de l'àvia a veure si hi ha fotos per al meu arbre. Sí, ara. Ai, que bé, eh? Que tots estiguem tan bé i ens vagi tot tan bé i... Oi? Sí. Mai no penso escriure un diari. Després venen els teus nets i comencen a arrencar-ne les pàgines. Mai.